Desde la Regidoria de Comerç de l'Ajuntament de la Pobla s'ha ficat en marxa una nova iniciativa per a publicitar al comerç local per mitjà de Telepobla. La nova campanya consisteix en l'emissió d'anuncis televisius en diferents franges horàries per a fomentar la compra en els comerços de proximitat del municipi. Desde la Regidoria de Comerç lanzamos una nueva campaña de apoyo al comercio local. En este caso consiste en que los comercios pueden producirse un vídeo de hasta 20 segundos para emitirlo como publicidad en la televisión local. Animamos a que participen y nos lo hagan llegar para hacer una emisión durante el mes de junio. Amb esta iniciativa es vol donar a conèixer l'ampli catàleg que els comerciants de la Pobla poden oferir al veïnat i fomentar les compres en els seus negocis als pròxims mesos. Esta campanya publicitària se suma a la campanya de comerç obert que des del primer moment de l'estat d'alarma ha mantès informada la gent de quins comerços han estat oberts durant les setmanes de confinament i els seus horaris. En este caso es una campaña más que se añade a la que ya estábamos haciendo del comercio local abierto y que lo que se quiere es potenciar que se compre en el comercio local y esperamos que como ahora hay mucho más comercio abierto pues participen y hagan la difusión de estos comercios a la ciudadanía de la Pobla. Els comerços hauran de gravar-se l'anunci amb una càmera de vídeo o amb telèfon mòbil en posició horitzontal i enviar-los per mitjà de WeTransfer al correu electrònic telepobla@lapobladevallbona.es.